Hola, buscadors. Anem per al número 7. A veure, en numerologia, el número 7 és un número tranquil, introvertit, perquè el que li interessa al número 7 és entendre el món, el més profundament possible. Entendre'l amb la ment, vol saber, però saber a nivell mental, entendre a nivell mental. Recordeu que hi ha diverses maneres de comprendre o entendre les coses. Una és la que en diuen la fe, que aquesta no té res a veure amb la ment. Una altra és entendre-la sentint-ho com a saviesa profunda. I una altra és el 7, que pot ser un savi o no ser-ho. És el que vol saber amb el cap. Entendre les coses perfectament amb el cap. Aleshores, és el que la gent normalment en diu el savi. Però normalment el confonen amb la persona que sap molt, que té molts de títols, per exemple, o que ha estudiat moltíssim. El que ha estudiat amb llibres, amb cursos, etc., amb escola, amb universitat. Tot això és una persona que sap, sí, però sap coneixements mentals. Segons la qualitat de la persona, es pot quedar així, i ser una persona lloro. Pot ser un bon professor, a nivell d'explicar les coses molt bé, però ser una persona lloro, que t'explica el que ha llegit, el que li han explicat, però ell no ho ha fet seu, no ho ha convertit en alguna cosa important per ell, sinó simplement és una repetició, igual que pot fer un lloro o que podria fer una gravació amb MP3 d'avui dia. El 7 és la persona que busca saber, el número, que el que necessita és conèixer el món a nivell profund. Si a nivell de persona ja està en el camí espiritual, aleshores és una persona que aquest 7 ho converteix en el nivell de voler saber a nivell espiritual profund també. Llavors sí, pot ser una persona sàvia, profundament sàvia, o pot arribar-ho a ser, lògicament, quan és petit no tant i de gran cada vegada més. Però el 7 el que busca és això, i per això no li interessa massa el que és el món normal. Per això no és gaire sociable, perquè no li interessa la societat tal com es fa. Fixeu-vos que avui dia la societat es manté gràcies a que, o es manté relacionant-se perquè la gent no sap estar sola, no vol estar sola. I per això s'ajunten i busquen amistats i grups allà on trobar-se, i es casen i tenen fills, etc. No solament per la part biològica del sexe, etc., sinó perquè necessiten companyia. El 7 no necessita ningú. En tot cas, algú que li ensenyi, si no sap alguna cosa i l'altre en sap més. Però serà una relació de mestre-deixeble. El 7 és asocial, cuidado, no insociable, no és que sigui no social, sinó que li és igual a la societat. I per això normalment, entre que passa molt de temps estudiant, aprenent, que no li agrada parlar de tonteries, tampoc li agrada parlar per parlar, per tant no és gaire donat a fer el que fa tothom de xerrar del temps, sinó que el que fa és quedar-se tranquil, tancat, i molt sovint no surt gaire de casa. Per això és solitari, introvertit, espiritual pot ser-ho, però com a mínim intel·lectual, gent que vol saber. Això és el que normalment comporta. Lògicament, com qualsevol número portat a l'extrem, mal portat, doncs sí, és una persona insociable, que es tanca totalment, que no vol saber de res. També, com que és molt mental, pot ser cap quadrat, que en diuen, una persona que no vol escoltar cap argument que no sigui el seu, que a més no entén les emocions, pot ser molt fred, totalment fred, per la senzilla que les emocions no li interessen, vol entendre les coses, vol saber i punt, es queden al cap. I pot acumular molt de coneixement en plan enciclopèdia, però no ser capaç d'ajudar ningú, ni els de la seva pròpia família. Portem a l'extrem, ben portat és una persona sàvia, que vol ser sàvia i que acaba sent-ho, i més aviat una persona poc sociable, deixem-ho així, en general, poc sociable. Prefereix aprendre i entendre més les coses. Si ho barreja amb altres números, llavors sí, pot ser un bon professor, perquè pot tenir ganes d'ensenyar i transmetre. El 7 no té necessitat de transmetre, cuidado, no l'agafeu com el professor. Hi ha molts professors que són 7, sí, però no perquè el 7 sigui el professor. El professor és el que explica, i explicar no és d'un 7, això seria d'un 3. La barreja del 3 i el 7 és el que dona el professor, normalment, el bon professor. El professor 7, pelat, és un acadèmic, una persona que sap molt, ha après, té títols, i després ho explica bla, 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 sense importar-li si l'escolten persones o gallines, entre cometes. També portat a l'extrem, però que entengueu que el 7 no és necessàriament el professor, però sí és el que pot ensenyar perquè sap. Si teniu dubtes, en els comentaris, i ens veiem en el següent vídeo.